tardes a tots. Avui anem a fer el repte de les llengües. Jo sóc Júlia i parlo en valencià. Jo sóc Olímpia i parlo en romanès. I jo sóc Hanna i parlo irlandès. Vale, ara, quan algú està molt enfadat, algú li bull la sang, o està molt calent, o està que bufa... En romanès diríem que algú li salta la mostassa, és a dir, li sale mostaro. Doler mera, vol dir enfadar-se. Després, una expressió per a dir que algú és estúpid o ignorant. Per exemple, fer un tros de suro. En romanès diem greu de cap, que és estúpid, o tufa de Venècia, és a dir, matoll de Venècia. I nosaltres, esplota-hi, és estúpid. Val, ara, què digueu quan esteu molt segurs d'alguna cosa? En valencià diríem, posar la mà en el foc, o a ciència certa, o com que dos i dos són quatre. En romanès també diríem posar la mà al foc i seria bag men en foc. I en irlandès tenim moltes maneres de dir-ho, però dues són coquinta és a tal mera art. I vol dir tan segur com tens un dit. I l'altra, coquinta és a tal on cosc i on dauna. I vol dir tan segur com la Pasqua cau diumenge. En Irlanda estem molt segurs de tots. Tenim moltes expressions. Sempre. Quina expressió utilitzeu per a dir que algú és inexpert? En valencià, tenir poca traça o ser un poca solta? En romanès diem que algú és varza, que literalment vol dir col. I nosaltres, nilein tahiege, que simplement és no té experiència. Fer embogir algú, nosaltres diríem fer perdre el cap o fer tornar boig. Nosaltres diem fer-li algú el cap calendari, és a dir, afatxe capul calendar. I nosaltres, dinner a car herbuela, que literalment és la mateixa cosa. Una expressió per anar o ser elegant. Nosaltres diem anar de 21 botó o anar mudat. En romanès diem que la gent va a quatre agulles, és a dir, la patru H. En irlandès, veglesta geborna mer, mudat de dalt a baix, i veglesta en aquid edi daunag, mudat en els vestits de diumenge. En valencià, en el meu poble, també direm anar més mudats que picassàries. Que ningú sap qui és picassàries, però creguem que és un home que era del poble i anava molt mudat a la plaça. Aleshores, tot el món diu anar més mudat que picassàries. Això està guai.